Catalans i catalanes, anem a fer una crema catalana. La crema catalana és un postre típic català que es consumeix durant tot l'any, però especialment el dia de Sant Josep. És un plat molt fàcil, ara sí, tindrem que trencar uns quants ous per fer-la. Necessitarem 1 litre de llet, 200 grams de sucre i 6 rovells d'ou. També farem servir 40 grams de midó o farina de blat de moro, conegut com maicena, una pela de llimona i una canyella en rama. Molt bé, ja tenim tots els ingredients, ens disposarem a preparar-ho. En un cassó posarem a bullir 2/3 parts de la llet amb un tros de pela de llimona, evitant sobretot la part blanca. Incorporarem també a la vegada un canonet de canyella. Ho escalfem sense que arribi a bullir. Llavors començarem a preparar els rovells d'ou en un bol a part. Ara barrejarem els rovells d'ou amb una tercera part de la llet que hem escalfat abans i ja hi posarem el sucre. Ara hi afegirem el midó, que el podeu comprar a qualsevol farmàcia, i és més fi de gust que la maicena. Remenem bé per dissoldre el midó. Si la llet ja està prou calenta, ja podem treure la pela de llimona i la canyella. Separeu el cassó del foc i llavors, amb l'ajuda d'un colador, incorporeu la barreja de rovells d'ou, sucre, midó, etc. El fet de colar-ho ens assegura que no queda cap resta de closca d'ou ni restes vàries i quedi més fi al paladar. Tornarem a posar el cassó al foc i amb una cullera de fusta anirem remenant a poc. Lo de remenar és perquè la crema no es cremi i no quedi enganxada al cul del cassó. Al cap d'uns minuts ja la tindrem ben cuita i ja la podrem escudellar en cassoletes individuals de fang. Ara el que toca és cremar-les. Ja sé que hi ha gent que els agrada sense cremar, però llavors estaríem parlant d'unes natilles. És per això que jo sempre recomano cremar-les perquè quedi el sucre ben cruixent. Jo faré servir una pala elèctrica, però podeu fer servir la de tota la vida que s'escalfa al foc i quedarà igual de bé. Heu de saber que la pala, entre cremada i cremada, s'ha de rentar bé. Això evitarà que el sucre es cremi. Podeu rentar la pala amb un drap humit o amb paper de cuina, però aneu en compte, no caleu foc. Ara ja podeu disfrutar de la crema amb un bon cava fresquet català i el que no li agradi, goita!